Ara la Guàrdia Civil de Tràfic. Faci falta. Parem. Què veuràs? No sé per què ens van parar. Cervesa, Coca-Cola, aigua, vi... Una miqueta de vi, no? Vi. Ens para la Guàrdia Civil de Tràfic. Bueno, em paren a mi. Jo anava primer. I era perquè el mirallet aquell que havia a la Vespa, ara els porten més macos, en porten dos a dalt amb un suport. Vull dir, les veig parades, que és més bé. I abans no duia el mirallet a baix. Escolta, si tu vas conduint mirant allí, per mirar a darrere has de fer la vista així. No, però ja sortien així de fàbrica. Ja. Bueno, total. El El mirallet aquell un dia va caure, es va afluixar, no sé què. I jo doncs, no es va trencar, el vaig agafar i me'l vaig guardar en uns armaris que tenia la moto als costats a darrere, la panxa que ella feia, amb una banda hi havia el motor, Sí, i l'altre era com un armariet. un petit equipatge. Sí. I poso el mirall allí. I esclar, quan anàvem per la carretera, la Guàrdia Civil va veure, cony, aquest motorista no porta retrovisor. Ens va parar. Bueno, em va parar a mi i els companys també van parar tots. Hola, ¿cómo es que no lleva retrovisor? Que mira que se me ha caído. Acabamos de salir de Zaragoza y li vaig ensenyar el globo. Normal, diu, bueno, diu, ara per allà als Monegros hi ha un poble que es diu Bujaralós, em sembla, un poble Bujaraló. que hi ha benzinera i tallers, hay un taller que venden accesorios de coches y motos que le arreglen esto. Lo digo porque si encuentra otro compañero mío, mejor no lo perdonará. Molt bé. Bueno, saps per què em va perdonar? Primer parava així, aquí. Perquè em va preguntar, ¿de dónde vienen? ¿De dónde veis? Y venimos de Galicia. ¿De Galicia venís? Santiago de Compostela. Que habéis estado en Santiago, no que era gallego aquell guàrdia. Quan li vaig dir que havíem estat veient el Santiago de Compostela, ostres, em va fer explicar coses d'allà, no? Tots parats allí, jo vaig pensar, ja anem bé, ens ha agradat molt, Santiago de Compostela, tot Galícia ens ha encantat. Bueno, bon rato parlant així, de multa no va parlar.